Per factors locals, hi ha gent que ha valorat la gestió feta per l'anterior equip de govern, però també al mateix temps hi havia una part que ha demanat canvi. S'han reduït grups, ha anat a un corrent del que ha passat a nivell nacional, tenim menys grups al ple ara que fa 4 anys, i bé, el nivell de participació ha estat similar que la de fa 4 anys. De fet, jo la meva intenció, i vaig intentar-ho, va ser parlar amb els treballadors, sobretot l'àrea que més tracta amb mi, i fer una mica presentar-me amb ells i conèixer-los. El tema de transparència, volem fer un gir important. Tot el que s'ha fet fins ara, a nivell de llei també s'ha fet a la llei de transparència, per tant l'haurem d'aplicar, però intentem avançar-nos. Fer un gir també en el tema de participació ciutadana, donar més camp, més espais, explorar noves experiències i intentar concentrar en veïns projectes més concrets i més generals. Després hi ha el tema de la proximitat, només un factor més transversal que ens afecta a tots i que volem millorar-ho, ja sigui a nivell de relacionar-nos amb entitats, amb veïns, amb els canals de comunicació i intentar també oferir una comunicació molt més puntual, més directa, més pròxima i com a servei pels veïns. I després hi ha el tema nacional, també és un tema que també a l'Ajuntament estarem posicionats al costat del procés nacional que està vivint el país. Ha estat un dels factors no determinant, però ha estat un dels factors que ha facilitat. De fet, els 3 grups que formem part del govern i tenim una visió semblant amb el tema. Parlo des d'Esquerra Republicana, és el grup que jo encapçalava la llista, és per nosaltres vam fer una lectura dels resultats, a nosaltres majoritàriament molta gent ens va demanar durant la campanya, de fet ja els darrers mesos el que estan plantejant era un canvi, la possibilitat de realitzar un canvi, i vist els resultats que tant ells com nosaltres havíem pujat, anem considerar que la gent que ja estava contenta amb l'equip de govern ja els va votar, nosaltres ens vam votar per intentar fer un canvi. A partir d'aquí, nosaltres els hem trasllat la voluntat d'arribar a un acord de govern on teníem. Si no eren capaços de crear ells un altre govern, doncs nosaltres explorarem la possibilitat. Quins factors a nivell local, bàsicament. A nivell nacional potser ha influït també. Hi ha qui diu que ara ha estat pel tema nacional, que no he volgut amb ells, i no sé, hi ha elements d'ells que no tenen gaire clar, i nosaltres sempre havíem defensat que tots els regidors que entressin a govern ho han de tenir clar, tots. De dissenyar la festa major, que no tenim res fet, ja tenim al setembre, o el dia a dia de qüestions concretes a nivell d'ensenyament, que segur que coneixeu, aquests temes ja els tenim ja treballant des del primer dia. Sí que la nostra intenció era, per exemple, tot el que fos la transparència de la comunicació, ja intentar els primers 100 dies que hi hagi un canvi. Ara estem sotmesos una mica a dinàmiques que venen de l'anterior equip de govern. Esperem que en els 100 dies ho podem ja fer canvis a la pàgina web, fer canvis a la comunicació que tenim i poder informar d'una altra manera. M'agradaria tenir més capacitat de recursos per poder fer tot el que ens agradaria fer i que ens limita. Poder accedir a més recursos. Poder generar i poder obtenir-ne d'altres administracions. És complex, no és una divisió només de pares, és un problema d'uns pares en la direcció i això fa que altres pares es posicionin a favor de la direcció, sinó el problema no és només entre pares. Si fos un problema només entre pares, per l'Ajuntament seria molt fàcil perquè tindríem les eines per poder intentar mediar entre els nostres veïns. El problema que hi ha una part que és la solució la té el Departament d'Ensenyament. Des del primer dia ens hi hem posat, des del dia 1, i hem mantingut moltes reunions amb les parts, entre tots. Tant de bo sorgeixi una solució, però la solució ha de venir sobretot des del Departament d'Ensenyament. Per nosaltres mateixos, no, perquè les demandes del conflicte no són competència total nostra. Nosaltres podem intentar mediar, podem intentar ajudar, podem intentar establir els canals de comunicació que n'hi hagi, però qui té més pes és el Departament. Hem de mirar, ho hem d'avaluar. Nosaltres fins ara no havíem vist tampoc cap acord ni cap conveni, no hi ha cap document signat amb el Departament de Salut sobre el tema. Per tant, hem de valorar-ho. Aquí hem de buscar un finançament i hem de veure bé a quines alçades està el projecte definit. Hem de mirar fins a quin punt hi ha convenis fets, acords
Això comporta també una actuació urbanística, és l'ordenació de mobilitat del que seria la sortida del pont, i bueno, tot això s'ha de mirar bé, no ho descartem. M'agradaria estar sortint més al carrer i anar a veure més entitats, i anar a veure més... I malauradament m'està absorbint molt de temps del dia a dia. Ara mateix no tenim tècnic de recursos humans, fem un procés de selecció, per tant tenim molts temes pendents en aquesta àrea i m'està absorbint molt l'àrea interna i poc al carrer, i m'agradaria fer més carrer. Avançar aquest poble a nivell de cohesió social, a nivell de vida associativa, a nivell que la gent se senti la seva identitat en Collbató encara molt més enfortida, i superar aquests petits conflictes. I al final venim d'un poble mil·lenari i que no passa res, vull dir, avui estem nosaltres, abans ha estat uns altres i en un futur estarem nosaltres. Per tant, que tant de bo fer això, que la cohesió social, els pobles continuem units i tirant endavant, independentment de qui n'hi hagi i deixi d'haver-hi.